Quin escàndol! Hàbitats d'Andorra, escolteu la cançó, un resum de tot el que està passant. Més de 1.000 parats i continua pujant, moltes famílies d'Andorra estan marxant. Els bancs ara recauden comissions i els comerciants han d'aguantar per collons. Amb el tema de la cas no hi ha solució, ara diuen que no tenen diners. Quin escàndal! Un escàndal! Quin escàndal! Els nostres polítics semblen molt tranquils, fins i tot alguns es pugen el sou, però no saben que aquí estem molt emprenyats i aquestes coses ens toquen molt els... Sembla que la gent comença a reaccionar, les notícies estan afectant. Esperem que la gent sàpigui reaccionar i s'emprenyi i cridi fort. Quin escàndal!